Professor d'Educació Especial. Molts, però bueno, em quedo amb mi. Ja està bé amb mi. El primer gol amb el Barça i a l'Eurocopa, al final. La meva vida. Arròs amb pollastre. Pedro. Amb els meus amics i la meva família, està amb ells. No. En total, 100. La curs una vet. El golf. Amb treball arriba la teva recompensa. No, em tornaria boig. És un rival directe i em tornaria boig.